Començo... L'hora que és i en Duran sense arribar. Doncs haurem de començar el gag sense ell. Sí, escolta'm. Prou, sisplau. Sisplau, prou. Sisplau. Prou! Senyors metges, com saben, la situació de la sanitat pública actual és la més dramàtica des de 1714. Apocalíptic! Gràcies. Però si escolteu aquest bon Jan d'en Boi, veureu que té una proposta concreta per pal·liar la conjuntura actual. Retiren l'era de l'Hospital de Sant Pau? No. Reobriran els quiròfans tancats. No. Podreu operar amb bata de metge i no mal de mental de la meva dona? Mira quina gràcia, jo en tinc un d'igual. No. Hem decidit que per Nadal els membres de l'Institut Català de la Salut tindran aquest lot. Ho hauran de compartir entre tots, però té cava del bo, i escopinyes, i torró. Així que, si volen, només queda firmar aquest acord. Ai! Què ha passat? Ai, m'he tallat amb el foli. Coi, és veritat, et surt sang. Sempre m'ha fet il·lusió pronunciar aquesta frase. Hi ha algun metge a la sala? Escolteu, algú que es pugui mirar això? No, Coi, el deure d'un metge és ajudar algú quan se'l necessita. També és el deure d'un govern. Em surt molta sang i tinc molt de fred. No em sento les cames. Tranquil, hi ha una farmaciola. Escolta'm, aquí només hi ha una estampeta de la Mare de Déu de Lourdes. També vam retallar les despeses de farmacioles. No em trobo bé. Tranquil, boi, sóc aquí i no et deixaré sol. Emergències. Tinc un conseller que se m'està quedant pajarito. Hom, escolti, parla amb el president. Vull prioritat absoluta. D'acord. Diu que triguen 1 hora i mitja. Es veu que el cap més proper és a 50 quilòmetres. Tranquil. Soc molt jove per morir! No ploris, boi. Boys don't cry. Això és un gag del Polònia. Segur que ara hi ha el típic final xistós. Els guionistes sempre hi pensen. Ha estat un plaer servir a les teves ordres. No gastis saliva, boi, que demà tens una reunió amb el comitè d'empresa del clínic.